generacional, familiar, no? Perquè hi ha alumnes, professores de distints anys de l'escola. És agradable, la veritat és que és agradable veure-los. Allò que sempre estàs pensant, això s'acaba, i no sabem què passa. Sempre apareix algo que pareix que te diga que té que continuar l'escola i ahir que continuem, però realment a vegades pensem que això s'acaba. Ens encontrem que no tenim local, no tenim diners, l'alumnat està fallant i ara sí que s'acaba, i de sobte no s'acaba. La Diputació ens fa una aportació, a través de l'UCI fem una sol·licitud i tenim així un local. No s'acaba. Aquestes coses que no les entens, perquè jo vos soc molt honesta. No és que vull dir que s'acabi, però allò que en el fons dius, els signes indiquen, no? I els cicles acaben. 10 anys en una escola, potser és perquè ja no té aquesta escola espai, ni contingut, ni interès. Doncs mira, ahí està l'assumpte. El que falta és temps, no? I tot això no vos estic dient que el que falta és persones que estiguen en la continuació, però sí que és de veres, falta persones. Aquest any precisament diverses persones estan fent realment el que l'escola sempre ha dit, no? L'escola és un pas, és un espai d'aprenentatge, és un espai d'entendre, de comprendre individualment i col·lectivament i de donar-te l'impuls perquè facis allò que tu sempre has volgut fer. Doncs està passant això, no? Les persones estan un any, 2 anys ajudant a coordinar en l'escola i de sobte una se matricula a la universitat, l'altra compra feina, l'altra fa un curs d'escriptura, que el que vol és fer literatura, i clar, dius, i això és el cumple, o sigui, està fet el que és l'objectiu de l'escola. Però clar, te quedes un poquet en allò que me'n recordo que no sé quina entrevista d'una ONG ens atrevirem a dir-li, mira, realment Maria Moliner té molta cara, però no té res de punt, perquè darrere no n'hi ha res. Aquella se queda així, sí que lo entiendo, i és de veres. O sigui, tenim una imatge que evidentment s'ha treballat molt bé. Este any, per exemple, sabeu que l'any passat vam estar 4 mesos en un taller en el qual elaboràrem el contingut del que tenia que ser el curs de formació de lideresses. Aquelles 12, 14, 10 persones, igual érem 8 que 14, ja vam fer el curs, fent aquell taller que durava quasi 4 mesos. Les persones que dirigien i d'alguna manera alimentaven el curs, Lucy, Rebeca, moltes de les que estem així, no? Concha, Bar, Charo. Farem un curs i d'alguna de les maneres marcarem un llistó altíssim, diguem, no, que venen les eleccions, i n'hi ha que donar tot allò que la dona necessita per aquest canvi que va vindre. Efectivament, el canvi ha vingut, nosaltres hem fet el curs, i què passa? A l'hora d'intentar acabar aquest curs, en tots aquests canvis i sense una perra, us ho dic sincerament, sense una perra, també veurà que la Diputació ens ingressa el que ens ha promès. Diríem, no fem res, no passa res, no fem cloenda, no fem res, no passa res, no. Però després, això que dius, i si fem una taula redona? I si hi ha les dones que d'alguna manera han estat en l'escola com a professores o com a alumnes, les sentem ahir i es preguntem, escolteu, què passa? Com llegim la lletra xicoteta d'aquest canvi que ha donat la societat? Que realment les dones, aquest canvi que els partits i moltes persones i molts grups de ciutadans han ajudat a que se faci, en ella no ens han tingut en compte a nosaltres, o sigui, ens sentim nosaltres realment representades, o de pronto formem una taula d'aixes importants de no sé quina institució que no n'hi ha ni una dona i dius, ui, mare meva, així algo falla, no? Vull dir, en tota aquesta situació, l'escola sí que necessita que les persones que han estat a través de l'escola i que aquest any també han estat formant-se en el curs de lideresses, doncs també ens diguen un poc què és el que elles necessiten des d'aquest nou espai en el que s'han situat, que és tot un triomf. Nosaltres vinguem així
a persones con dolors que s'ha quedat a portes d'entrar en l'Ajuntament, Charo, que definitivament ha dit me quede com a observadora independent, i a mi no me prenen més el pèl, com a Lucy, que està dins del món associatiu i que d'alguna de les maneres tots aquests canvis també afecten, marquen les línies de treball, com Isabel, que de pronto diguem, Isabel, però si Isabel ha sigut professora nostra, i diu el pare, doncs no pense que ha eixit, com que ha eixit? Sí, perquè ara n'hi ha que dir, diu. I damunt este matí m'envia un correu, diu, Isabel ha eixit i en esto hi ha assumit la responsabilitat de l'àrea de la dona, i etcètera, etcètera. Vaya, bordat. I aquests signes són els que te fan pensar que algo no acaba, que algo continua. I després tenim a Concha, que se presenta en un grup ciutadà guanyent Benetússer i que va viure l'experiència des de l'oposició. Quin granollet d'experiència. I què passa ara? Doncs que avui, esta setmana, nosaltres volíem haver-ho fet abans, però intentant respectar el ritme que duien els grups, que tingueren les persones que estaven implicades, estaven clavades en reunions i en consensos, hem abocat a una setmana que està pleneta de coses. Avui en concret, a les 8, està la manifestació, Sant Recordem de Mariana, que gràcies a ella l'escola va poder també introduir una nova visió d'una altra identitat de gènere. Vull dir, és un moviment en què... Però bueno, és que estem així i així estem. Vaig a mirar perquè no vull que us oblidem dir res de lo que volia dir-vos, l'agraïment, ja el tenim totes, i també mantenim l'agraïment perquè ja sabem que no s'ha agradecido, digo, la madre mía que no había nacido, ¿no? Pues entonces siempre recordarem i sempre agrairem l'ajuda de la Florida, l'ajuda de la Mancomunitat, l'ajuda de la Fundació de l'Horta, en este any l'ajuda de l'Ajuntament de Picanya i per supost en este any també l'ajuda de la Diputació de València. Agraïm a totes elles que vaig dir que sí, perquè encara que el col·lectiu és reduït, el que més importa és la necessitat que tenim. Abans estàvem comentant que n'hi ha una ànsia en la ciutadania de que els canvis se noten. Doncs sí, els que estem així també tenim ànsia i anem a raonar sobre ella. Després agraïm a tot el grup que acaba ara dins de la coordinació de l'escola, que són moltes, han quedat han sigut moltes les que este any acaben perquè estan en allò que se diu otros menesteres intel·lectuals, en altres coses. I agraïm també la presència de persones que inicialment foren l'escola, com Isabel, després estava Encarna, que no ha pogut vindre, Sole, que sí que està. Agraïm el grup que s'ha quedat en aquests moments, no us vaig a dir quantes, perquè no s'assusteu, però el grup que s'ha quedat, i que el plantejament és que ara en juliol farem una altra convocatòria i a partir d'ahir podrem decidir. Ja que agraïm el treball de les que han acabat aquest any, agraïm el treball de les que iniciaren i agraïm el treball de les que hem dit, continuem a veure què passa. I què és el que uneix a aquestes persones que estan així, que són persones que formen part de la societat, els uneix que són dones, que han sigut alumnes o professores de l'escola, que tenen un compromís social, personal i polític, i que són ciutadanes. I l'escola de ciutadania en femení és una escola de formació de ciutadans, en general, ciutadans, però molt específic en ciutadans. Esta nova etapa que anem a començar, l'escola ens agradaria encontrar el punt acertat de què és el que nosaltres com anem a poder transmitir allò que les dones que estan en compromisos polítics, socials, d'estructures de partit, de funcionament de partit, etc., necessiten i poder donar-los. Bé, ja crec que si no s'ha oblidat alguna cosa,
Nada, le agraïm també a la Conselleria per haver-nos nada, ya dale paz a los aprovechades, tantos dones, empoderades, siempre que aquí en Cuevore, además en la escuela, amigues, colaboradores, alumnos, profesores, y además pasar a la tabla directamente. Ya ellos se van a presentar a la segua idea, ¿vale? ¿Las consecutivos? Bueno, pues en primer lugar, buenas tardes. Estoy muy contenta de estar aquí con mis compañeras de la Escuela María Moliner, una escuela de ciudadanía que yo considero imprescindible en la conjugación de Lorca. Gracias por invitarme a compartir esta mesa sobre participación y liderazgo que considero interesante y necesaria como reflexión, como balance y también como fuente de ideas para mejorar todas las personas y colectivos que estamos representados aquí hoy. La primera cuestión que nos pedía la escuela a través del PAR, que nos enviaba el guión, es que nos presentásemos cada una de nosotras respondiendo a la pregunta ¿quién soy? A mí, sí, ¿quién soy? ¿De dónde vengo? ¿A dónde voy? A mí esta petición no me suena defínete, Concha, y lo que voy a hacer en principio es dedicar un poco por el universo de las ideas, de los procesos personales y a mirar las palabras con una cierta distancia, a investigar de forma muy breve acerca de cuál es el proceso que nos permite definirnos, porque creo que es mucho más cautivador que la propia definición y porque además creo que tiene mucho que ver con las transformaciones en la política que estamos viendo ahora mismo, que eso supongo que lo comentaremos después. Lo cierto es que para etiquetarnos y definirnos ya están los demás, que lo hacen muy bien o muy mal, según quién, y a mí me causan mucho respeto las definiciones porque de alguna manera, queramos o no, siempre son un poco carcelarias. Además dicen que las personas somos presas de nuestras palabras, entonces cuidado con lo que decimos porque además nos están filmando también. Mi experiencia me muestra que las personas somos como espejos, de manera que unas nos miramos en otras a través de los sentidos y de las emociones. La cuestión es qué determina la percepción que yo tengo del otro. Porque de alguna manera eso es exactamente lo que soy yo. Eso que dibuja dentro de mí, cómo pienso yo a la otra persona a la que tengo delante, que me da una idea aproximada de quién es y cómo es ese ser humano que se sienta delante de mí, anda en realidad muy cerca de lo que yo soy. De manera que si en mi mundo, en mi entorno, en mis relaciones, yo percibo belleza, es porque dentro de mí hay belleza. Si percibo gratitud, es porque dentro de mí hay gratitud. Si siento amorosamente, es porque dentro de mí hay amor. Si percibo conflicto, tristeza, dolor, angustia en mis interacciones, es porque también todo eso está en mí. Así que si tengo que dar una respuesta concreta a la mesa y a la pregunta del PAR, después de hacer un trabajo de introspección con mis emociones y sentimientos, diré que a grandes rasgos soy una persona superviviente, muy trabajadora, a veces hasta el agotamiento, debido a la gran necesidad de reconocimiento que ha demandado mi niña interior, muy maltratada, pero que ya va sanando. Diré también que tengo una gran capacidad de amar y de transformar, que soy una persona para la que la palabra imposible tiene unos límites muy imprecisos, aunque los tiene, lógicamente, que soy valiente, aunque prudente, sobre todo porque tengo una familia y también le debo a ella, que soy feminista, trabajadora por la equidad, mucho antes de saberlo yo y ponerlo en palabras, que soy conciliadora, bastante respetuosa y soy sobre todo transversalizadoramente diversa. Es el tema que en estos momentos las personas que estáis en mi vida, mis espejos, me devolvéis.
Esa es Concha ahora. Así que quiero daros las gracias porque es una imagen muy linda y que a ratos, sinceramente, me viene muy bien contemplar. Esa soy yo o esa es la imagen más aproximada que en estos momentos tengo de mí. Después de esta presentación tan poética, Es que yo soy muy poética. bé, pues, a veure, la primera qüestió que m'ha sorgit després de veure aquesta pregunta, que també suposo que se nos ha passat a totes, és un poc la dificultat, no?, i la complexitat de respondre aquesta pregunta. Jo una cosa que tinc clara és que cada volta que me faig més major me resulta més difícil definir-me o posar-me una etiqueta. I precisament perquè m'he adonat que quan tu fas una definició de tu mateixa, sobretot quan tens una definició molt forta i molt clara, jo soc aixina però superclara, en realitat estem amagant la part contrària que té aquesta definició, perquè totes som tot, no?, d'alguna manera, i potenciem uns aspectes i deixem en l'ombra altres aspectes. Aleshores ja puc dir, jo soc superextrovertida, però també és veritat que puc ser introvertida i quan te defineixes de manera tan intensa en uns aspectes, pues no estàs deixant que els altres que estan també en tu que isquen i no t'ho permets, no? Aleshores, amb moltíssima prudència vaig a llançar alguns trets sobre mi que, bueno, en els que més m'identifique en aquesta consideració de que també puc ser el contrari, no? Pues me sent curiosa, una persona absolutament curiosa, que m'interessa per moltes coses, no? Jo mai estic avorrida, sempre li trobo, no sé, interès i bellesa a les coses. Majoritàriament positiva, front a la vida, front als reptes, front a encara que tinga pors, que tinga inseguretats, que tinga incerteses, però sempre trobo l'energia per a superar-les i per a continuar endavant. També penso que soc heterodoxa, que no m'agraden els dogmatismes ni les coses tancades, sempre deixar portes obertes, deixar possibilitats i sempre el dubte, estic dient una cosa, sempre fer-me preguntes i no tindre més que tindre respostes clares. I un altre aspecte que jo crec que després parlarem de com estàs en política i com te desenvolupes en política, és el sentit crític, el no acomodar-te a les coses, a la realitat, a lo que se suposa que és lo normal, lo convenient, lo acceptat, i sempre mirar un poquet per darrere i qüestionar-te, qüestionar-te les coses que se donen per sentades. Bueno, també, com s'ha dit, soc feminista, ecologista des de tota la vida, sempre de xicoteta defensant els arbres, defensant els animalets, em vaig fer de Greenpeace en 14 anys i encara conserve la samarreta que me donaren per ser sòcia. I en definitiva també compromesa en les injustícies socials, en les desigualtats de tot tipus que podem veure al nostre voltant. I per ahí ja estaria prou bella. Bueno, me corresponde el sitio, el lugar a mí ahora. ¿Qué puedo decir? ¿Quién soy? Lo que decía Concha, a veces es difícil definir quién soy, pero algo claro tengo es que soy una mujer valiente, que atravesó un charco grandísimo sola y que ha sido de las experiencias más enriquecedoras de mi vida, porque llegué a un lugar y he conocido personas realmente que me han ayudado a crecer. Toda mi vida he sido una líder en mi país, especialmente creo que comencé en esta andadura a los 12 años. Era chica y mis padres, mi madre era profesora, era directora de una escuela, así que se puede imaginar ese tipo de educación, apoyándome en todas las locuras que se me ocurrían. Vivía en un municipio muy pobre, entonces de ahí comienza todo este andar de mi vida. Hoy en día, definirme que soy una mujer que defiende los derechos de las mujeres, que he trabajado toda la vida en lo social,
que soy una persona muy alegre, muy inquieta, realmente que no me canso y muy inconforme precisamente con las desigualdades, con todas las situaciones que se dan en el mundo, y yo pienso que mi trabajo lo dice todo. Desde la parte personal, muy feliz porque proyecto la alegría y esa sensación de bienestar que cada momento voy buscando y aprendiendo de los demás, y creo que con eso me quedo. O sea, no soy una persona, más bien, por eso siempre me ven constante riéndome, constante, o sea, pienso que podemos transformar el mundo, que en nuestras manos están muchas cosas y que todo es cuestión de la buena voluntad y que todo es cuestión de el amor que le pongas a lo que hagas. Entonces, definirme es difícil, pero también es fácil, porque soy así, como me ven todos los días, y feliz, tranquila, luchadora, incansable, y también un poco cansina a veces cuando se me meten las ideas, hasta que no la consigo, no estoy tranquila. Entonces, encantada también agradecida con la vida, porque he conocido aquí gente maravillosa como vosotros, y eso es con lo que me quedo en mi vida, con este crecimiento que ustedes también han ayudado a mi vida. Bueno, no esperada. Soc Xagra Alcaide Martí, per cert, no ho vegeu, dic els cognoms perquè el meu mare és importantíssim i sempre queda l'última cobra. I aleshores m'agrada dir. Jo soc una dona, jo abans, quan era més joveneta, deia que era una dona de comarca, perquè els pares eren emigrants, no som d'una jacint terreta, però jo me considero tal. Però hem viscut a Massa, en Benetússer, en Alcàsser, hem tingut nòvios en Catarroja, hem tingut amics, entonces jo sempre deia, jo soc una xica de comarca. I m'agradava, el poble se me quedava fuster. Ara, que ja soc més gran, que soc una dona del món, perquè és que ja... I els mars perquè no els controlarà molt, però queda ja poc. Però bueno, llevant d'això un poc de broma, soc una dona vinculada a la política, no per estar en ajuntaments, que també he estat farà dos legislatures que vaig estar de regidora i de la qual d'un dia final vaig acabar un poc escaldada, prou escaldada, i això me va no fixar res perquè no és de veure, perquè estic involucrada encara en política, o en política, en ciutadania, en grups ciutadans i tal, i en la qual crec que estem fent una feina molt important també. Però bueno, abans d'això he militat des que tenia 14 anys en el PC. Ahir vaig començar a conèixer els pobles de la comarca, a anar poble per poble, a donar xerrades. Ja us dic que tenia 14 o 15 anys, ja tenia xerrades que volia donar, però bueno, anàvem i estàvem ja involucrats en el mundillo polític. Després, com ja me vaig fer un poc més gran, vaig deixar el PC i em vaig afiliar al PSOE. És allí on vaig ser regidora, és allí on vaig posar tota la il·lusió, o molta de la il·lusió que tenia jo. Vaig pensar que jo era jo, junt amb els companys que teníem, que serien capaços de canviar la política d'aquest poble, i mira, per on no va ser possible. Però bueno, però l'intent estava ahí. I a pesar de que va ser un dels pitjors moments que he passat en la meva vida, i a més ho dic en sèrio, però a mi això me va marcar molt quan em vaig tindre que anar, perquè s'havia fet un pacte en un grup polític de dretes que jo no estava d'acord i tota la resta del meu grup estava d'acord, per la qual no va ser més remei que anar-me, però clar, què faig jo així? Però per a mi això va ser un palo gran, me va costar anar per el poble i no anar arrimant-me a la vorera perquè me donava vergonya, me va costar, aquest exercici me va costar, però després també vaig pensar que no me podia quedar fora, perquè era un tema que m'interessava, que havia treballat molts anys, que no havia estat mai en un ajuntament, però sí, diguem-ne, en l'aparato dels partits, del partit on havia militat. I això que, està clar que no vaig a poder canviar un partit polític, però jo, des del meu ser, des de la meva manera de fer i tal, segur que trobia gent al costat que puguem fer coses en comú. Començarem amb les associacions de dones, que encara estem, ara per exemple també estic veient un poc de baixada, però perquè estic reprenent forces només.
Després estic a l'associació de veïns i des de luego molt vinculada al món cultural. I jo crec que la transformació d'aquest món ve per el feminisme, sobretot, i després per la cultura i per l'ecologisme. I ahir, en aquesta barreja, és on jo crec que me puc manejar i on estic fent el que La última. Soy María Dolores Tarimbella. Yo también, como Charo, reivindico siempre el segundo apellido porque digo que mi madre es muy importante igual que mi padre, ni más ni menos. Soy cuadriculada y obediente. Y al decir esto, quiero decir que como me dijeron, un currículum como eres, pues yo pensé que tenía que contar un poquito cómo había sido mi evolución hasta llegar aquí. Entonces, me voy a salir un poco de la línea que han hecho las compañeras y voy a hablar en la lengua materna, que es el castellano. Y decir que tengo 59 años, yo no quise estudiar y a los 14 años decidí ir a trabajar. En aquellos momentos el sueldo era mísero, pero porque era menos que los puntos que le daban a mi padre, que me tenía su nómina de Telefónica. Pero en ese momento tuve la libertad y el apoyo de mis padres para decidir que iba a ganar menos, pero iba a hacer algo que me gustaba. Eso, cuando estaba haciendo el currículum, no me había percatado de que siempre he estado rodeada de gente que me ha dado libertad para ser como soy. Y como soy cuadriculada y obediente a la escuela, pues os quiero contar que yo tuve un compañero que después fue mi marido y después fue mi exmarido, y él me introdujo en la preocupación de lo que era la sociedad, de que eran asociaciones, porque yo hasta ahí era una nena guapa que paseaba por la calle, ¿vale? Entonces empecé con él y él me introdujo en otra gente y llegué a una gente muy especial de Benetúser, que no voy a decir nombres, y esa gente especial de Benetúser despertó en mí algo para mí muy importante, que es hablar en valencià. M'agrada parlar en valencià, moltíssim, encara que soc criada en castellà. Per mi això és molt important i més perquè he sigut autodidacta en moltes coses que he fet. Tinc una formació acadèmica incompleta per circumstàncies, per moltes circumstàncies de la meva vida, però tinc una riquesa que no la canvio per res, que són dos fills, dos pares, un germà, dos cunyats, un exhome i unes amigues i amigues que no les canvio per ningú, ho sé moltíssim, per ningú, encara que a tots els conega, ho siento. Jo he tingut molts problemes, això dels oficis, que això m'ha llevat a tenir problemes mentals, no estic loca, però havent tingut que ficar quadros aquí, i entonces soc incompleta físicament. I estic intentant viure en això, perquè no estic encara segura de que el meu cos és incomplet. I estic intentant ajudar-me a mi mateixa i ajudar a la gent que me rodeja. A algunos, desde luego, no les fa falta que les diga res, perquè ells me comprenen i m'ajuden hasta cert punt. I avui estic com en un programa que feia quan jo era menudeta, que alguna gent sí que recordarà, que es decía Reina por un día. Y entonces yo, dins de la meva modestia, que a mi l'escola me demana que forme part d'una taula redona en tanta gent que parla també, ser compañeras, pues jo estic avui com sentit una reina protagonista. Així que moltes gràcies. La primera qüestió que havia plantejat per a la taula rodona era com ha sigut la teva experiència de participació i lideratge polític feminista en aquest procés electoral, quines dificultats, quines facilitats, quines resistències heu trobat. I bueno, tenim més o menys 2 minutets, tenim un quart d'hora per a totes i ja com repartim, no? Com
Com vulgueu. Ara sí que comencem a Sí, veure. ara podem començar. Cosa al revés. Bueno, jo vaig preparar un treball que demanaven de redacció d'economia segur, la campanya electoral, en principi. Entonces, no n'hi ha temps per llegir-lo perquè seria realment, ahí s'explicava molt bé, però almenys estaria més contenta, però no n'hi ha temps i s'ha acabat. Está en el Facebook de tota mena. Ja ho sé. El Facebook de l'event. Sí. Vale. Jo l'ha dividit en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punts. A veure si puc veure. Jo parlava de... Encara que jo he estat 12 anys a l'alcaldia de l'Ajuntament de Benetússer, del Partit Socialista, quan van perdre jo me vaig anar al carrer com Déu mana. I entonces, ara, realment jo no havia viscut realment una campanya electoral en directe, l'ha viscut ara. Perquè vaig decidir voluntàriament apuntar-me a la llista i entonces he assegut quan m'ha vist com se treballa des del partit. Me vaig trobar en un líder i jo vaig pensar, i després, quan estava fent la redacció, jo pensava que el líder és molt necessari, nosaltres teníem lideressa. És molt necessari, però que també tenen que aterrissar, perquè la lideressa la vam fer nosaltres mateixa pel grup que estem treballant, però té que tindre molt clar que la gent treballa en conjunt. Entonces, se té que tindre molt clar que al treballar en conjunt les coses van evolucionant i mai una frase que s'ha fet o s'ha format queda sempre allí immobilitzat, se va canviant perquè les circumstàncies i sobretot el diàleg fa falta molt, encara que siguin líders, fa falta molt, perquè per ser una lideressa el que tenia que tindre algo que a vegades no tenim, també és valentia per dir, jo agafo l'espaceta i jo vos mane a tots, però claro, en vosaltres darrere. I entonces jo he vist algunes dificultats, però no sé jo el que seria si se fuera líder. Imagine que abriría un poco más las portas, creo. Después la objetividad. En una campaña electoral, y sobre todo a ser municipal, en un poble xicotet, tú tienes su programa, tal, pero la objetividad es algo que la perds, crec que la perds, perquè coneixes a les persones. I de vegades, abans de conèixer el seu programa o la seva exposició o el seu missatge, ja penses sí, no, ahí se va, no va. Entonces, crec que això jo me vaig ficar en un treball i és anar a veure al resto de partits polítics, veure-los cara a cara i veure què parlaven, veure què coincidien o no. I me va agradar, tinc que dir que jo me vaig ficar nota, me vaig ficar una nota molt bona, perquè sí que vaig aconseguir perdre i ser objectiva i dir, vale, me gustan, no me gustan, però se me va olvidar si me caia simpàtica a una persona, que això a vegades ens fiquen moltes traves. Després, el reconèixer que Benetússer, per almenys, els programes que portaven els partits eren programes pareixien molt similars. I entonces, aquesta igualtat, aquest paregut dels programes te feien que pensar, bueno, n'hi ha que veure realment, n'hi hauria que parlar amb ells per veure què camins cadascú va agafar, que això realment era el que ens pot portar a el que ens ha portat ara, que és a un govern en coalició que tenim que agrupar les idees. L'altre punt va ser quan vaig tindre que parlar i fer un míting, va ser un poc de desastre, pense jo, per la meva banda, perquè jo me sabia el programa electoral, estava convençuda d'ell, i quan el vaig llegir pareixia que no tenia seguretat quan el llegia. Però la veritat és que segons el llegia, jo m'estava creient el que estava dient. I entonces estava pensant, Leñero Dolors, si tu ixes de regidora, això que està escrit, és que portar-lo a un fill i dir, pues mira que treball de damunt. Me doné compte en aquest moment del treball.
Altre punt va ser com van confeccionar el programa electoral, això me va encantar, moltíssim. Es començaren en agost, prepararen les taules dels grups per treballar, s'entrevistaren amb 200 o 250 veïns i veïns del poble afins o no al partit, sabent que alguns podien dir coses en contra, però nosaltres volíem assumir tot el que ens digueren per poder fer realment algo que tinguera futur en benefici. Quan ja teníem tot això, varen rebre els informes dels regidors que estaven en l'oposició. Si quieres cortar, cortas. Perdón. ¿Sí? No, si vols fer una... Vale, ya acabas. Vale, es que no vull molestar a ninguna. Vale. Entonces, quan els regidors portaren també els seus punts, se varen fundir en els punts que havien entregat els regidors. Després van fer una assemblea en tots els militars i això va ser un treball de camp meravellós. A vegades de molt d'enfados, de molt de presses, de molt de nervis, però realment n'hi havia un diàleg que a mi és el que més m'agrada de la campanya electoral. L'altre ja... En les altres qüestions... de Facebook, ja està. Ja està. Lo siento mucho. No he seguido, no m'ha sabut des que patia. Jo, abans que tot que se m'oblidi, volia donar-li i felicitar a les dues dones que tenim ara en la política activa, una de dos regidors, una que tinc una estirada a l'oposició i l'altra governant, però vaig a fer el mateix, per a mi el mateix valor. Jo que he estat allí, sé que això és una feina, i a més, jo quan governàvem era quasi majoria absoluta, elles que han de governar, sé que és molt incòmode, que és molt difícil, però vaja, ahí se va demostrar qui són líders en cada partit i qui no, perquè han de començar a fer política d'una altra manera que fins ara no estàvem acostumbrats. I que la gent que estava en els partits polítics demanaven que aquest canvi tenia que passar, però tampoc no sabien massa de com. De fet, és que en el PSOE, quan van començar fa temps a dir que les llistes i tal, que les dones havien de ser paratori, molts companys nostres el primer que ens diuen és ya, es que nos vamos a tener que ir a la calle, es que claro, ¿qué vamos a hacer? Es que no vamos a poder entrar. Y tú dices, ahí estamos, ahí estamos. Claro, sempre esa dificultat que era com només se va dir, que tenies la llista cremallera i tal. I nosaltres que moltes vegades per això que no, és que això no està bé, sí que està bé. És el millor que se pot fer. És que si no, no hi ha manera que puguem estar allà en això de govern, no hi ha una altra manera. I sé que els nostres companys, que a més ja tenien preparat alguna conselleria i tal, doncs està venint molt mal això, però bueno, és el que n'hi ha, s'ha de dependre de governar d'una altra manera i jo crec que el repte que tenim ara, sobretot en els ajuntaments, on s'han fet tripartits o pactes o com se vulgui dir, doncs jo crec que la ciutadania s'ho mereixem, que se faci un esforç. Jo ja no dic que s'hagi de rebaixar ningú, per favor, no estem parlant d'això, però sí de mediar, d'entendre's, perquè la ciutadania el que està clar és que volem una altra manera de governar i el que ja va estar no ens agrada. Les dificultats són eixes, jo sé que són moltes, perquè a més des de dins, quan un té moltes il·lusions o una té moltes il·lusions i quan arriba a estar en el govern que tens que prendre decisions i la cosa ja no és tan fàcil, encara que ho tingues clar, però la manera de ser no se pot fer així, has de rodar per allí, és complicat. Però jo crec que s'hau de clavar en el cap que la ciutadania el que volem és això, que s'estruqueu el cap, que feu una altra manera de política i que tingueu en compte la diversitat de ciutadania que estem en el món. Bueno, no tuve el honor de estar en el proceso electoral. Yo voy a hablar desde la parte de las asociaciones, la experiencia que tuvimos nosotras a través de nuestra entidad y de muchas asociaciones que pertenecen a las redes en las cuales estamos. Una de las partes importantes de la asociación nuestra lleva una escuela de empoderamiento que trabaja precisamente por empoderar a las mujeres en diferentes líneas, y una de ellas era empoderarlas también, así como trabajamos la parte de inserción laboral, trabajamos la parte de prevención de la violencia de género,
también trabajamos una línea que es precisamente crear esa conciencia de participación que las mujeres debemos tener y las mujeres debemos luchar. Debemos luchar para participar, debemos luchar para tener voz en el AMPA, debemos luchar para tener voz en cualquier lugar y buscar un espacio. Entonces, a través de nuestras entidades, lo que trabajamos prácticamente para que las mujeres, aquellas mujeres migrantes que por primera vez iban a ejercer, iban a votar en este país, fueran más conscientes de qué alternativas tenían. Luego, estamos en un momento también de transformación de una sociedad valenciana y una de las resistencias que teníamos era que la gente, tanto mujeres de acá como mujeres migrantes, no creían en los políticos, ni en las políticas. Por lo que está pasando, por las situaciones por la pérdida de toda una cantidad de derechos que han tenido mujeres migrantes que nosotras tenemos en nuestra entidad, que han perdido la tarjeta sanitaria, que están en situaciones de verdadera vulnerabilidad. Entonces, ha sido un trabajo y fue un trabajo que nos iniciamos desde el año pasado a través de la Escuela de Empoderamiento y yo creo que ha dado buenos resultados. Buenos resultados porque ellas ven en este cambio y esta transformación que ha tenido la comunidad valenciana una esperanza. Para nosotras también es una esperanza de cambio donde las mujeres tenemos que ser también el centro y hemos sido el centro de la transformación de una sociedad y yo creo que aquí en la comunidad a nivel de mujeres migrantes se ha venido luchando por ese espacio. Ahora, ¿qué echamos de menos? Y esto también va con... Echamos de menos de que no se nos llamó también para preguntarnos cuáles eran las necesidades que mujeres migrantes teníamos y que se pudieran incluir dentro de los programas electorales. O sea, la parte buena se nos miró como un contexto, porque todas las mujeres en este momento por la situación de la comunidad estamos en situaciones muy variadas y muy descompensadas. Pero sí pienso que hay un compromiso y las personas que asumen este compromiso aquí en adelante es tener esa mirada también hacia mujeres migrantes que la están pasando muy mal. Entonces, desde la parte de las asociaciones de mujeres también miramos de que nosotras van a encontrar ese apoyo y que vamos a estar como lideresas también atentas a que este desarrollo lo tenemos que hacer unidas, de que esta transformación tiene que ser unida, si no se va a dar, porque somos ciudadanas que estamos acá. Entonces, nuestro papel ha sido ese, el de poder trabajar desde la participación, desde la sensibilización, desde enseñarles también cómo votar, desde enseñarles también, no por quién, pero sí los perfiles que teníamos, y ellas podían ser libres de escoger, pero pensando en sus necesidades y pensando quién se identificaba más con esas necesidades desde la parte de la asociación. Y yo me alegro que estén en el ayuntamiento, porque de verdad uno de los proyectos bandera de nuestra entidad depende del Ayuntamiento de Valencia, ¿vale? Entonces, como no es la otra parte esa que me da mucha alegría, porque no es porque es un proyecto por el cual trabajamos, es la prevención de la violencia de género, la trabajamos de una forma de insertar a las mujeres laboralmente para poder romper con el maltratador, y creo que se está trabajando muy bien y creo que vale la pena por apostar, porque se ve progreso en esa situación. Entonces, he aprovechado aquí. Es un espacio libre. Vale, tractaré de ser molt sintètica perquè en 2 minuts m'aneu a contar tots este procés. Jo vaig arribar a Compromís el 2011, justament estava fent el meu treball de màster del màster de Gènere i Polítiques d'Igualtat, el vaig fer sobre dones i política, i vaig fer com un estudi de cas de Compromís per València. No? I aleshores, en aquesta excusa de vaig apropar-me a investigar i fer la tal, pues, bueno, vaig demanar permís per a rendir a les executives, a les reunions del partit, i bueno, pues me vas clavar i me va captivar el projecte, perquè sobretot que és també una de les conclusions d'aquest treball és que sense
en aquest moment, sense dir-se feminista, sí que hi havia molts valors que estaven dintre de la forma que Compromís volia plantejar la política, que eren valors feministes. El tema bueno, el mateix eslògan de la felicitat de tots els dies, tindre una visió sobre la micropolítica, no? Més que la macropolítica, posar l'atenció en aquests canvis, en aquesta política que ha d'estar adreçada a les persones i al benestar quotidià de les persones, aquesta horizontalitat, aquesta apertura, aquesta aposta pel diàleg, pel consens. I bueno, pues, en aquest sentit sí que me vas trobar que me va ser molt fàcil entrar, formar part de l'estructura orgànica i començar a portar des d'ahir. Dificultats, pues, clar, jo també vaig començar en una coalició que estava formada per partits i aquests partits ja tenien també una trajectòria i jo me vaig afiliar com a una sèrie independent que ara és gent de Compromís, que s'ha dit, que t'afilies directament a lo que és Compromís i no a un dels partits, i a Bloc d'Iniciativa en Envers. Això que semblava una aposta bona, perquè jo tampoc havia militat mai en cap partit, sempre havia estat en associacions i en entitats de la ciutat. Pues, clar, en un moment donat, sí, el que passa, la conseqüència pràctica és que moltes voltes no t'enteres de moltes coses i clar, cadascú té la seva estructura i el seu partit i per a circular la informació moltes voltes te trobes que no estàs ahí, no? Jo vaig passar un moment que m'ha sentit prou perduda dintre d'aquest context i allà arribava el moment de que començaven les primàries a Compromís i, bueno, jo vaig fer des d'aquest moment, des de desembre fins avui, he fet un procés molt important de guanyar confiança, guanyar seguretat en mi mateixa, perquè estic molt orgullosa, perquè estava a punt de deixar-me i vaig apostar per mi, vaig apostar pel projecte, perquè el projecte me semblava que podia ser molt útil a la societat, que era un projecte que podia transformar veritablement i superar, anar més enllà de els conflictes interns que són inherents a qualsevol tipus de grup humà i que a voltes són molt complexes de resoldre, però que al final se'n fa aquest esforç que potser desgasta un poc, però al final s'arriben acords i s'arriba a un objectiu comú. I aleshores, el procés electoral ja més centrat en la campanya, després de les primàries, que va ser també un procés intens i de competència interna, que és dur també, que ahir és el millor i el pitjor de les persones. No sé, deia un company que la política és una fàbrica de frustracions constant i és de veres, has d'estar preparat a moltes coses, però també te posa una tessitura de superar-te a tu mateixa. I jo crec que en aquest sentit a mi m'ha fortalit. És que també la veu jo com a terra sempre que és el castellà, però des que estic en Compromís ja soc un poc bilingüe, però una parteta. Pues sí, m'ha enfortit i jo sempre quan tinc dubtes o tinc febleses, que te dic, ostres, que quina dificultat o com és aquesta situació, sempre pense i me recordo a mi mateixa perquè estic així i estic així perquè pense que puc transformar, pense que tenia uns valors que val la pena lluitar per ells i així me distancio un poc de les baralles i de les misèries humanes que estan ahí sempre i això me dona força per a continuar endavant i de fet aquest exercici d'autocrítica, de coherència, intentar sempre estar revisant-te cada dia què estic fent, què he fet avui, he fet les coses segons pensava perquè si no te perds, és que si no arriba un moment que te perds i jo per cap motiu voldria arribar a ser una cínica, això és una cosa que m'espanta molt i per això és necessari fer aquest exercici diari d'autoreflexió i de saber on estàs, per a no anar-te del camí i acabar malament. Perdó, un poquet. Una cosa un detall, el paternalisme és molt habitual també. I això per ser jove, entre cometes, i ser dona, hi ha gent que està molt de temps en la política i és una mena de, molt més bonica, però una mica que guapa. I això, jo m'he enfrontat a algunes persones que m'han fet aquests comentaris pesados i no m'he posat a fer aquest tipus de condescendència estúpida. Corporativismo de género. Sí.
Bueno, pues colgamos en el Facebook de María Moliner un poco el parecer, un enfoque sobre el parecer que comentaban las compañeras y ahora pues no, que colgamos en el Facebook de la escuela un pequeño artículo, relato, texto que hablaba un poco de la trayectoria, un poco en el sentido de que han comentado las compañeras, y ahora me centraba yo aquí en una cosa particular. Yo mi experiencia la considero positiva a pesar de las dificultades, porque los procesos vividos han sido y son etapas de crecimiento individual y grupal muy enriquecedoras y a veces agotadoras, como ha comentado todas las personas de la mesa. De alguna manera yo ya venía de ser un agente activo en iniciativas transformadoras con un componente importante en términos de procesos de participación. Vengo de una experiencia de 11 años en un grupo de agroecología y consumo responsable pionero en la comarca del Horta Sur, que es Ubelan Solaris, y de una experiencia menor en el tiempo de 3 años en la Escuela María Moliner, de los que la mitad estuve vinculada en mayor o menor grado a la Comisión de Comunicación y a la coordinación de la escuela. En Guanyén Benetússer, claro que ha habido algunas dificultades, sobre todo a la hora de poner sobre la mesa uno de los mecanismos centrales de las sociedades patriarcales, que consiste en, si no ocultar, sí restar importancia a la existencia de las relaciones de poder en el ámbito público y que se manifiestan de muy distintos modos. Por ejemplo, y por aterrizar el tema en nuestra educación política, no conseguimos la deseada lista cremallera y tuvimos que conformarnos con la paridad del 60-40, ¿no? Pero bueno, la verdad es que al menos esta realidad en espacios donde mujeres y hombres trabajamos tratando de analizar de forma holística todos los procesos que vivimos, está claro que cuando menos generan una reflexión y un espacio de debate que de alguna manera es la base del desarrollo de un espíritu crítico muy necesario y un pilar básico para poder transformar cualquier desajuste. Entonces ya es algo, ¿no? Ya ha servido para algo. El problema de la desigualdad en las mujeres no solo se manifiesta en las dificultades para el acceso a todo tipo de recursos materiales, sino también a otro que, no siendo material, es igual de importante y que es el tiempo. En Guanyén Benetússer no había más mujeres participando porque la mayoría, aun interesándoles el proyecto, no tenían tiempo para interaccionar, lo que nos impidió de facto confeccionar una lista cremallera. Cosa que pone una vez más sobre la mesa la necesidad de armonizar el tema de los tiempos y los cuidados, la reducción de la jornada laboral, el reparto del empleo, el reparto del trabajo no remunerado o doméstico y de construir políticas con perspectiva de género. La verdad es que fácil no es, porque no está incorporado al acervo mental de la memoria histórica en las formaciones políticas la necesidad de incorporar a los ejes programáticos de los partidos perspectivas multidisciplinares que apunten realmente a la consecución efectiva de la igualdad. Cuesta más cuando tenemos más hombres que mujeres, porque nosotras seguimos estando dependientes del tema de los cuidados. Con respecto a las facilidades, que era la otra parte de la pregunta, entraría en la segunda cuestión del guión, que es aquello de valioso que me ha aportado a mí la escuela y que no lo voy a cifrar solamente en este último curso, donde, como ha comentado Fina, sí que participé con las compañeras en el diseño, pero al que no he asistido pues porque estaba desempeñando otras actividades. Entonces, si queréis, ahora cuando entremos en la segunda cuestión, pues yo os contaré lo que para mí ha sido más valioso, me ha aportado la escuela María. La segunda cuestión era... Pues entonces como pensé yo, disculpeu, és que me da la concentració de la violencia machista aquí, que han hecho la plataforma feminista y bueno, disculpeu. Ahora, la segunda pregunta era ¿qué ha sido lo más valioso de tu bagaje formativo y experiencia vital para abordar el proceso? Entiendo que os interesa al proceso político, ¿no? La experiencia desde no política a lo político, por eso de que también para la experiencia
deixa evitar, no? Sí, con els informatius, no només en este procés, sinó com has arribat. Per estar així, no?, en la política. Exactament. Pues jo crec que, no sé, tindré clara la visió de veure la política com un instrument i no com un fi en si mateix. No tindré, no sé, igual que veure en haver estat més temps en la societat civil, en els moviments socials, no sé. Trobes que la política és un mitjà per arribar a les transformacions, no? No tens aquesta ambició de ocupar un càrrec o d'estar aquí, no? Encara que, bueno, si em planteges que puc estar ahí, puc transformar, no? I mentre tinga clara aquesta línia, pues estaré ahí. Quan pense que ja no soc útil, pues deixaré d'estar. També un poc el plantejament que he dit abans, del sentit crític, que és molt important perquè distancia també de les coses, distancia dels processos en els que estàs immersa i te fa sobretot tindre la característica de la humilitat, que jo crec que és un poc, forma part de l'anomenada nova política, que està molt usada aquest terme, però si alguna característica d'aquesta nova política és que no ho sap tot ni té totes les respostes, sinó que necessita tindre moviments associatius forts, moviments socials forts, entitats fortes, perquè en realitat són les que millor coneixen la realitat de cada àmbit i són les que aportaran coses si estan fortes. Si no estan fortes, pues se produirà el que s'ha produït, no? Aquest distanciament i aquesta pèrdua de sentit i de credibilitat de la política, no? Perquè si no per a què estem la gent en política, no? Si no és per a respondre a les necessitats reals de les persones i fer la vida millor. I bueno, també crec que aquesta cosa que abans he dit, que era una dificultat de no tindre un partit en el que estar immersa dins d'aquesta coalició, també crec que me dona la possibilitat de ser més lliure a l'hora de fer els plantejaments i de mantenir un poc la lucidesa dintre de tot este mogolló. En veritat, el que ha dit, bueno, el que ha dit Concha de que, clar, tot aquest coneixement, tot aquest bagatge feminista que tenim, a l'hora d'aplicar-lo a la política és complex, perquè, a veure, dintre de Compromís, el tema de la paritat estava sempre present, no sé si perquè també som un 25% de dones en Compromís, no sé si haurà pujat el número, però no arriba al 30%, i clar, això s'ha de dificultar a l'hora de fer llistes de cremallera o d'aplicar la paritat, no? Però sí que s'ha impulsat perquè també tenim molts homes en el Compromís que són LGTB i també estan prou connectats en el moviment feminista. Però evidentment, sí, jo crec que ara ha hagut un canvi, ara s'ha passat, o sigui, els nous governs que s'estan formant sí que han passat, són més valents en el tema de, ja no se parla només d'igualtat, ara se parla de feminismes, ara se parla de gènere, més obertament, l'LGTB està en el nom de les regidories, vull dir que així sí que s'ha fet una aposta gran, però la verdadera aposta serà la pressupostària. Ahí veurem si realment no només són paraules, sinó no només despatxades, sinó que en realitat hi ha un compromís polític fort, no? I jo sé que m'hauré de barallar, espero que no molt, perquè la nova regidoria augmenta moltíssim el pressupost. Ara no era la regidoria, però la secció de dones i igualtat, que continuarà sent la peça forta d'aquesta regidoria, que necessita diners, però impressionant, no? Però bueno, ahí estarem i intentarem que no quede tot en declaració, sinó que siga una política veritablement transversal i que no vaig abandonar la vara a totes les altres regidories, o sigui que a veure què podem aconseguir per allà, però bueno, un poc és el procés meu i el que m'ha portat per a la política, per l'experiència vital, informativa. I bueno, pues solamente molt, però m'he d'anar i moltíssimes gràcies i que acabeu molt bé la vesprada. Perdona, pues és una pena que te vas. Sí. Jo vull rescatar l'última idea que has dit i l'expressió que has utilitzat. Quina? Jo vaig a donar la vara a totes les regidories, perquè te'n vas, perquè si no després al debat parlaríem d'aquesta frase perquè té. Sí. Ara, jo añadiria una cosa, tu donaràs la vara a aquells
i tots els que estem així Exacte. una qüestió mireu la societat com està demandant. Per això necessitem que totes les associacions i totes les entitats feministes, plataformes i demés ens estigueu ahí pressionant, perquè així me facilitat també a mi la tasca. A vosaltres i realment molt. Realment la societat i les relacions de poder apareixen les resistències i ahí apareix la dificultat de que realment s'assumisca una transformació tan profunda de les relacions de poder. Sé que m'estic repetint, no? Però és que i ahí està la clau. És la clau. I això té molt que veure també, per exemple, quan li fiquem tanta importància que la té, sense dubte, a l'educació, no? Sempre, en quasi tots els discursos s'acaben dient la importància de l'educació per a transformar. I jo ho tinc claríssim, subscriu. Però inclús quan parlem de les transformacions mirats a l'educació en valors i tot això, inclús això té el mateix límit que el que estaves parlant ara, i són les relacions de poder. I transformem, si som transformem, hasta que se topem en que transformar les relacions de poder és perdre privilegis, és perdre control sobre els recursos, sobre l'organització, sobre presa de decisions. Això és molt, molt profund. I per això ho teniu molt difícil, però no tan difícil si tenim el que tenim. A mí el que me quiere llamar la atención es que en esta època de canvi que realmente estan canviant moltes coses, hi ha moltes coses que s'estan manejant, que tots estem manejant molt. Si mirem el panorama, els líders són homes. Les dones hem perdut aquesta batalla en el canvi. A mi me dona la impressió de que les dones no estem allà. No estem en segona, tercera, quarta o quinta puesto. Madrid, Barcelona. Y detrás las han elegido por algo, por algo más importante, pero detrás. Yo lo que voy a decir es que el panorama de lo que se veo, de algo pasa que nosaltres no estem. Jo no sabia explicar el tema, però entenc que jo una batalla que dic moltes vegades és lo de la coalició, lo de la conciliació familiar, i fins que això no estiga resolt anem a tindre problemes tota la vida, absolutament tota la vida. Si no resolguem les dones el que significa la conciliació familiar amb el treball, amb les associacions, amb els grups part de casa, etc., anem a estar en el mateix punt. No anem a resoldre res, perquè al final la responsabilitat sempre ens cau damunt. Aleshores, ni a nivell laboral, ni a nivell polític, ni a nivell d'associació, ni a nivell de relacions dins del poble, ni a ningú nivell. Si això no està resolt, estarem sempre pegant-se contra la paret. Això una. I l'altra, quan parlàveu de la cremallera, a mi me resulta molt perillós, perquè jo he viscut el contrari. Tenim moltes dones i per seguir la cremallera n'hi ha que pujar als homes de baix per pujar-los dalt. I llavors me resulta perillós. Entenc que tinga que ser, però n'hi haurà que gastar també lo de la discriminació positiva. A banda, cremallera i discriminació positiva. Si és necessari, de 3 en 3. 3 dones, un home, jo què sé, algo. Però evidentment el que no pot fer és la cremallera tirar contra el rete. Per molt avançat que fora en el seu moment quan diguem lo de la cremallera, que era molt avançat. El macro de Letusas no és un cas casual, Però pot passar. Però pot passar. Les dones sí, una no. No, no és l'habitual. En les llistes, heu vist moltes llistes en Xina? No, no és l'habitual. No, però no sé per què és en Xina. Sí. Àngel, yo lo que puc dir és que d'alguna manera sempre trobo que nosaltres estem organitzem entre nosaltres d'una manera molt selectiva, però el problema està en la quantitat de dones que no participen en res. O
sea, en tots els pobles tenim associació de bolillos i de lo que tu vulguis, ¿vale? Y després, en associacions lluitadores, pues entonces ve la dona que se queda en casa mientras que el hombre está tratando que siga. Jo, les llistes cremalleres me parecen perfectes. I si podrien ser totes de dones, perfectes. Però per això necessitem que la dona participe. I jo, que per lo que nos diga, no hi ha manera, no hi ha manera de... Bueno, a veure, no se passe, no hi ha manera. Jo estic en un partit polític i ara mateixa... Hi ha limitacions, però fa 20 anys estaríem així parlant, este grapat de dones i estos dos homes, com estem parlant, i tindríem una taula de dones política, vull dir, anem a veure. Faria al revés, tot homes i dos dones. Vull dir, perquè hem de ser justes, les limitacions estan ahí, però també hem de valoritzar. Ja, sí, però jo lo que de alguna manera tenim que... No sé, tocar algo mágico que la dona, sobre todo la dona joven, participe. Vosotros son, si bien de muchas generaciones, yo soy molt major, però jo necessito veure cares joves per a lluitar, perquè és que si no és que... Necessitem, no sé totes les alumnes, però sí que esteu, ens queden 3 coses per fer, 3 coses. Donar els certificats que no tenen valor acadèmic, no, acadèmic sí, que no tenen el valor de punts per a exàmens ni coses d'estos. I després tenim una persona que no sé per on està, que està per ahí, que d'alguna de les maneres ha estat atenent tot el que hem raonat i tot el que hem estat parlant i que ara s'haurà dormit, potser és possible, i que apujarà i d'alguna manera ens anarà transmitint la seva versió de tot el que hem dit. I després allà al fons hi ha una taula pleneta de coses que també volem compartir i si alguna cosa ens queden. Les que podeu se quedeu i les que se tingueu que anar ens sabrà molt de mal, però no us preocupeu que el plorar no anem a plorar, perquè ja hem plorat massa en esta vida i en la història de cada una. Vale, Àngels Medina. Els certificats estos se donen a les alumnes que han fet el 80% d'assistència. N'hi ha alumnes que no l'han fet, no? I entonces tampoc... Dionísia, Dioni... N'hi ha una altra cosa i és que el PAR ha obert una finestra en el Facebook en la qual estem demanant a les alumnes que ens vagin fent notetes i escrits de les seves experiències de tot això i anem penjant i les que ja s'han penjat han donat bon resultat, per exemple, li agrada i ja està. Doncs els tenim. Isabel Pérez. Gràcies, Rei, gràcies. Se n'ha anat, gràcies de veres que se anava a treballar. Charlotte Márquez. Però està per cada vegada més por, És bonito. Jo ja m'he demanat tu, que segur que per mi no n'hi ha, i ja li he dit a Carme, desde los sótanos que tengo, dando vueltas con su boca y encima no me digáis ¿Qué ha pasado los mismos años? es que siempre llego tarde, es que no puede ser, porque realmente empezaba a dar vueltas y yo decía, ¿dónde está? Pues ¿dónde está? Al final me encontraba una puerta por ahí abajo, estaba a oscuras, que estaba a oscuras, dando vueltas, oigo voces, por aquí está, aquí está. Y ahora me decís que ya me se ha acabado.
Yo creo que por la cara que veo no. Creo que ya está bien, creo que ya está bien. Pues mira, realmente hay gente. ¿Y esto? Porque yo venía a ver que habían dicho, hay una reunión para que sea la reina. Toma. Porque a ver, en mi casa mi Pepe me dice, tú la reina. Y yo, sí, pero él es el que se va. Y hay la reina va a poner la lavadora, la reina para la cocina, la reina para trabajar, la reina para aquí, la reina para allá. Y luego, claro, ¿qué es lo que me pasa? Cuando llego aquí llego tarde. Porque es que tengo tantas cosas que hacer que al final no llego. Y yo, pues mira, pues oye, pues de verdad que esto de ser reina no está bien normal. Y además, ¿qué estás aquí? Tú estás ahí detrás de la imposta porque estáis ahí. Y ellas porque están aquí. Porque ellas son las inteligentes. ¡Ahí vamos! Es que eso es lo que me dice mi Pepe. Mi Pepe me dice, reina, Mónica, pero tú déjales. ¿Tú qué tienes que decir? Ya están. Y yo, bueno, pues ya están, claro. Entonces, pues ya estáis. Además de ser, estáis. Porque yo así aprendo de ella, ¿no? Porque si vosotras decís aquí explico, ¿no? No puedo aprender con vosotras. Porque la verdad es que yo estaba mirando, eso sí que lo he hecho, en mi casa. Lo he hecho los veces. Me he metido allí en el ordenador, hay un ratico de esos que tenía que mientras estaba, que si dándole la vuelta al puchero, que si al niño, y que si tal, pues esa. La pregunta, ¿quién soy? ¡Toma ya! ¿Quién soy? La habéis contestado. Lo hemos intentado. Madre mía, qué nivelazo. Porque yo la verdad digo, yo qué sé, pues bueno, pues soy hija de, madre de, hermana de, vecina de, mujer de. Sí, vale, ya lo he dicho. Qué bueno. Me falta lo de abuela. Eso todavía no lo tengo. Pero bueno, cualquier momento, ¿no? Pero hija de también, bueno, no. En fin, todo de verdad. Y ahora escuchanta de. Es lo que hay. Pues no es lo que hay, porque yo venía a otra cosa. No, a mí me dicho, tú, lo de las cintitas, es que no por nada, pero es que estas cintitas están cortas. No nos da para ponernos así una buena cinta. Tendríamos que en vez de, pues le damos unirlas, ¿no? Podríamos unir las cintas y entonces a lo mejor nos da un poco más de juego, ¿no? Y podríamos ponernos, yo qué sé, por ejemplo, bueno, pues somos reinas, coronas. Somos reinas. ¿Tú eres reina? Yo tampoco. Eso es lo que me dice mi Pepe, tú hay reina. Pero sí, eso es lo que me dice, eso es mentira, ¿eh? Ahora, también te digo una cosa, ¿eh? Yo la verdad es que eso de las coronas, pues no sé qué te diga. Me gusta más para cosas. A ti te gusta mi corona. ¿Has visto? A ver, ¿qué quieres que te diga? A mí eso de decir aquí estoy, bueno, me gustaría poder hacerlo. ¿Qué es la otra? Una cosa es decir lo que hago y otra cosa es lo que deseo hacer. Pero bueno, me gusta eso, decir aquí estoy yo toda entera. Desde arriba abajo, desde izquierda a derecha y desde la periferia y los redondeces. Todo aquí. Pero a mí lo de las coronas, pues la verdad, yo no sé. Sí te gusta. ¿Por qué? Brillan
mucho, pero pesa mogollón. Es que eso a eso voy, Hay que tener cuidado. Por eso te digo, es que es eso que dices, ¿sabes? Como cuando te hacen un regalo, ¿no? Me dices, ¡me traen un regalo! Te dan el anillo ese, ¿no? Dices, tía, la mano como que se me va para abajo, como que no me deja coger cosas. Entonces, ¿qué hago yo si no me deja coger cosas? Pues yo prefiero meter el anillo que coger cosas. Ay, bueno, pues en el ser, en el estar, en el tener, en el hacer, madre mía, ¿cómo vamos? Madre mía, ¿cómo vamos? Porque yo, la verdad es que hacer algo, me gustaría hacer más. Yo hace un momento estaba por ahí abajo dando vueltas y oía una que decía, es que tendríamos que, es que hay muchas que no hacen. Y digo, bueno, si es que a mí no me da tiempo, no puedo llegar. Y cuando yo quiero, pero es que cuesta mucho. Es verdad también que yo que sé, que a mí, si no fuera por todas mis amigas, pues no sería lo mismo, porque a ver, mi Pepe, ¿vale? Y mis hijos son mis hijos. Pero gracias a mis amigas, pues bueno, yo voy haciendo y voy entendiendo, y me van diciendo, Mari, que no, que por ahí no vaya, Mari, que... Y vamos haciendo camino, ¿no? Y yo muchas veces también se lo oía a alguien, ¿no? Que decía, insistir para existir. Y yo que lo pensaba digo, bueno, yo existo. La verdad que luego, claro, eso de realmente existo. Estoy aquí. Entonces, claro, digo, bueno, si ¿cómo sé que existo? Porque los demás me dicen que existo, porque claro, porque mi jefe me dice toda la mañana, Mari, ¿el desayuno? Entonces ya sé que ahí está Mari, ¿no? Ahí está Mari con una presencia, ¡buah! Pero bueno, Mari es más cosas que preparar el desayuno. Entonces, claro, pues nada, pues tendré que insistir. Y ahí voy intentando pues insistir para aquí, insistir para allá. Y aquí estoy, aunque haya llegado tarde. Yo no sé por qué me dirijo a ti, parece que seas... Tú eres algo así de aquí. Tufi. Mari para mi Pepe. Porque ni siquiera se aprendió mi nombre. Después de tantos años me sigue llamando Mari. Yo mira que le dije que me llamo Tufi, pues no, Mari. Pero encantada. Yo también, mucho gusto. Pues nada, pues aquí estamos. Tan ricamente. Tan ricamente. ¿Verdad? Con la calor que hace, todas aquí tan así. La verdad es que... Y encima os estabais quejando. Encima yo estaba yendo por ahí y estaba diciendo que si somos pocas, que si no quieren venir, que si pasan de todo, que si no pasan, que es que no pueden, que si... Yo tengo que decir una cosa muy importante, es que a mí la verdad es que mientras no arreglemos la cuestión de la casa, difícil es. Lo de la educación, la importancia de la educación, la importancia de la educación, ¡oh! Pero sobre todo a mí lo que más me ha llamado la atención es la importancia de la escucha. Que he visto cambiar. Bueno, he visto, no la he visto porque no lo he visto. Pero sí, lo de la escucha. De poder estar sentada tranquilamente, escuchando a otra, y a otra, y a otra, y a otra. Decir, pues es verdad. Pues fíjate que yo no soy sola yo misma, sino que hay muchas más y que cada una va diciendo una cosita y que, oye, y que no está nada mal, que lo que dice una es lo que dice otra es lo que dice la otra. Y que igual, pues claro, vamos sumando y vamos haciendo, ¿no? Porque es importante. Y la importancia, ahí, la importancia de todas las mujeres que han pasado por nuestra vida y que siguen pasando. Si me diera mi Pepe, diría, ¿tú qué estás pensando?
estoy pensando en, pues, en mi madre, en mis hermanas, en mis amigas de cuando era pequeña, en mis vecinas, en mis compañeras del trabajo, en la del kiosco, en la que tiene, bueno, porque también hago entonces mis compañeras de la piscina, mis compañeras del yoga, también hago yoga, también hago yoga. Y claro, y digo, pues entre todas vamos, yo me voy haciendo así como una cosa, como que me noto que soy siendo. Y ahí estamos. Me da ilusión de ella. No, de verdad, yo no sé, yo lo digo porque son cosas que me salen así, las pienso, digo, pero... Y ahora mismamente, porque en mi casa yo tengo una discusión con la cosa de la política entre... en mi casa y en mi escalera, porque cada uno era de un palo. Que si yo no lo soporto, que si yo no lo soporto, que tú eres tú, que lo eres. Y luego encima es que en mi propia escalera, no lo perdéis, en mi propia escalera hay 3 concejales que han salido. Y cada uno de uno. Como la vida misma. Sí, hay una concejala y 2 concejales. Porque eso sí, más chicos que chicas, ¿eh? Yo miraba la lista y digo, el 25% de chicas. Claro, es el problema. A mí me decía, ¿te podías presentar tú? Y digo, sí, pues tú damos la cabeza, como no, el yoga, el trabajo, en la cocina, no. Pero mujer me dedico también a la política, ya está, ya estoy. Pero bueno, ahí yo, un día, una de discusiones, pero al final, fíjate, hay una cosa que me está gustando, ya que están empezando a ponerse medianamente de acuerdo, medianamente, que se escucha, luego al final dice, si decimos casi lo mismo, y yo digo, che, pues es que casi decimos por una vez casi lo mismo. De decir, tampoco deberías hacer más, ¿no? Pero bueno, van haciendo, cada cosa ahí. Así que, pues bueno, yo, Fina. Encantada de conocerte. Yo también. ¿Verdad que sí? ¿Tú me vas a dar un beso a mí? Sí.